Bona tarda, amics. En el nostre programa Famosos d'avui entrevistarem la coneguda cantant Mariona per conèixer una mica què fa en un dia normal de la seva vida. Bona tarda, Mariona. Bona tarda. Tu que treballes cada dia fins molt tard, a quina hora te'n vas a dormir? Oh, depèn. Però normalment plego de cantar cap allà a les 2 i me'n vaig a dormir a les 3:45. I així a quina hora et lleves? Em llevo cap a les 11. Més tard no. Però procuro dormir de 7 a 8 hores cada dia. Practiques algun esport? Sí. Cada dia jugo a tenis. I quan tinc més temps lliure, vaig a córrer. Quants àpats fas al dia? Menjo 2 cops. Un esmorzar fort al matí quan em llevo i un sopar més lleuger allà a les 8 del vespre. I no dines? Ah, només menjo fruita o un iogurt. A quina hora te'n vas a dormir? Me'n vaig a dormir a les 3. A quina hora et lleves? Em llevo cap a les 12. Dino a les 3. I sopo a les 8. Cada dia jugo a tenis.